Alguna vegada t'han escrit paraules d'amor o desamor? I tu, n'has escrit? De totes les teues mentires, T'estime va ser la meua preferida. El amor es un secreto que los ojos no saben guardar. Ce n'est pas le loup, c'est comme ça que tu me regardes. Choose a person who looks at you as if you were magic. ¿Alguna vegada has dedicat algun vers a un familiar? La sang fa parents, l'amor, família. Una casa es el lugar donde uno es esperado. Mi familia es mi fuerza y mi debilidad. La famille n'est pas quelque chose d'important, c'est tout. The family goes hand to hand. T'agradaria que la guerra fora una fantasia? Les paraules tenen més força que les armes. Mai ha existit una bona guerra y una mala pau. La mejor victoria es vencer sin combatir. El arte de vencer se aprende en las derrotas. La première victime de la guerre est la vérité. There are no winners in the war. Alguna vegada has pensat que tota guerra és vençuda amb una bona amistat? Els amics són com llibres, no necessites tindre molts, però sí els millors. Un amic és aquell que et dona la llibertat de ser tu mateix. El tiempo no te hace perder a tus amigos, te hace entender cuáles son los de verdad. Amistad no es verse todos los días, es estar cuando se debe estar. Donde hay amigos, hay riqueza. Si je vous échoué, je suis. Friends are the family you choose. Eixa vegada que t'has callat una injustícia, que no t'has atrevit a disculpar-te, a agrair, fes-ho ara de manera poètica, de relat, de manera artística. Has viscut alguna aventura inoblidable, paranormal? Doncs escriu el teu poema, el teu microrelat. Conta'ns, llença't! Si estàs interessat o interessada en participar, la teua poesia ha de tindre entre 14 i 40 versos. Si preferixes el microrelat, haurà de tindre entre 200 i 300 paraules. S'ha de presentar a ordinador amb el títol ben visible i lletra Arial de mida 12. A l'hora de presentar-ho, has d'identificar-te amb el teu DNI i la categoria en la que participes. També cal recordar que pots redactar amb la llengua que tu preferisques, anglès, francès, valencià o castellà. Si les paraules no van molt amb tu, pots participar al concurs de fotografia. Ja saps, una imatge val més que 1000 paraules. Mostres allò que t'agrada de la millor manera. La llum de la lluna, un amanèixer, el moviment dels arbres. Aquelles coses que semblen menudetes i mereixen ser vistes. Volem veure-les. Cadascú pot presentar un màxim de 3 fotografies, que poden ser en blanc i negre o color. Es lliuraran a l'adreça següent: concursfotogràfic.iesgabrielsiscar@gmail.com en format JPG, amb un pes màxim de 10 megabytes per fotografia. També has de tindre en compte que no s'accepten fotomuntatges. El teu talent, la teva imaginació, la teva manera de veure l'amor, l'amistat, els interessa veure un món diferent, una realitat, una fantasia singular, diferent. Posem imatge, paraula tota allò que ens envolta i ens fa humans. Anima't! T'esperem en l'IES Gabriel Siscar. En este centre el donem l'oportunitat de demostrar el teu talent que el fa tan especial. Esperem la teua participació. Pots fer-ho fins el 4 de març. Si eres guanyador, guanyadora o finalista, t'ho notificarem el dia 16 de març. I el 14 d'abril gaudirem tots junts d'una gran gala de premis literaris i fotogràfics del IES Gabriel Siscar amb la companyia i el suport del centre.